Posillo radioactiu. Bon dia a tots. Avui tenim aquí en Joan Adrover de Felanitx. No sé si el coneixeu, però Ventura encara passa per desapercebut per plaça. No ve gaire, no... Li han de pagar falta més d'un pic a les ballades. Però bé, jo us vull presentar perquè per lo jove que és, fa moltes coses i m'encanta. En Joan, bé, és un nin que no hi ha cosa que no m'agradi Bé, li dic nin i ja té 20 anys, Me perdonareu, però faig de Madonna, me surtes Madonna de dins, el que vols dir. Joan, encantada de tenir-te per aquí. Bon dia, encantat. Bé, per on començam a xerrar? És que tinc tantes coses per xerrar amb tu que... Xerrarem de molt i no xerrarem de res. Exacte, tocarem molt de temes, és vera. Tu pots xerrar d'agrupacions, de ball a plaça, de cosir, perquè m'encantarà mostrar-vos les robes que ha fet ell amb 20 anys, que ha agafat fil i agulla. Començant. Començam no, jo que som aficionada a cosir, si li pot dir, no m'atreviria a fer el que has fet tu, aquest guardapits i aquestes bufes tan ben fetes. Jo ho admir, ho he de dir així. Gràcies. I bé, conta'm-me, quants anys fa que balles? Ara hem deu fer, si en tens 20, ara hem deu fer 10, que vaig començar quan vaig haver combregat, i vaig començar a Campos. Sí. Ets campaner, realment? Som campaner, som bord. I qui no és bord, també, no podem dir. Avui en dia, sí. No, però som bord. Ma mare és campanera, si ho poden dir així, i mon pare és fonitxer, si ho poden dir així. I començo a Campos, a l'escola de ball, amb Pinyol Vermell, que encara hi vaig, molt d'orgull. I res, començo a ballar igual de sempre, començo el més bàsic i per fer qualque mostra, te vesteixes un poc, te fan aquell calçonet, amb una camieta, i sors a ballar amb una faixa vermella. Exacte, que tu tens molt que dir en aquestes vestimentes random, que s'han usat tant de temps. Sí, s'han empleat durant molt d'anys aquesta vestimenta que consideram típica de ratxetes i tal, i després m'ho donant compte que històricament... Històricament no, però també en són debats d'aquestes castes de roba. Vull dir, ja ha arribat un punt que ja me fan gràcia. Qualque any, per darrer dia, me vestiré de col flòric. M'agrada aquesta idea. Sí, la típica mamà que comprava metres i metres de tela de ratxes i feia vestidet a tots els nets o a tots els... I que estufi. I que estufi, exacte. Què tens a dir? Tu has mirat un poc això de la vestimenta i saps, sempre que hem coincidit en qualque mostra o això, sempre m'has dit per darrere, aquest no va, tal. Sou un poc miraprim. No, però ara que vaig començar vestit de qualsevol manera, com tothom, crec jo. Sí, mos deien, a l'agrupació mos deien, no, t'has de fer la falda així, amb aquest en ton peu, i tu ho feies cas, perquè com que no en sabies. I llavors així, quan descluques els ulls, comences a veure que si comences a mirar retrats o gravats, així dur, que vas un poc més enrere, els patrons no són els mateixos i la cosa comença a canviar un poc. I me vaig començar a aficionar en això i arriba un punt que dius vull això així i vull aquest color i no vull aquest altre perquè aquest altre color no era i te comences a agafar un poc de consciència. I llavors, com que ja hi són els mestres a Mallorca, que hi ha gent que sí que se n'encarrega de recuperar peces, de recuperar patrons, de recuperar teixits i de recuperar colors. Estic molt contenta que hi hagi aquest auge d'aquesta moda de fer-ho bé, de voler-ho fer millor el manco que no s'ha fet aquests anys, que clar, però és que venim encara arrossega l'estent de les... Corosidanzas. Exacte, corosidanzas i tal. Ara anava a dir cases regionals, però sí, és més tots banco. Sí, estic contenta i s'ha afegit a les xarxes socials, veus que hi ha comptes com Sedeshidrats, Indianes i Vetes, i gent que s'aficiona a fer-ho bé, i gent que investiga com Aires d'Andrats o... Totes les escoles Aires d'Andrats, totes les escoles també
de Solla, que també han fet feina, bastanta. del Cudi. Per Esfiró i tenen vídeos preciosos de recomanar a la gent de vestir-se com toca. És que és vera, és que molta gent ho fa per ignorància, no ho fan per mal. Sí, que llavors i tot sempre hi ha incoherències i sempre hi ha un... No érem en aquella època, que tenim 2 fotos, 3, i a la foto no... No, i no tenim fotos, tenim gravats, tenim descripcions, i a partir d'allò hem de saber més o manco el que fan. I llavors podríem caure el debat de mai per què punyemes mos vestim a l'antiga. També. És una cosa que... I per què d'aquest segle? És una cosa que sempre he demanat en el blog. Per què d'aquest segle i no d'un altre? És curiós. Jo no ho sé, jo tinc la hipòtesi, però que és totalment personal. Sé cert que si mos escolta una persona en concret d'aprendratge, sé cert que m'enviarà qualque àudio explicant-me la resposta que la té. Qualque dia l'entrevistaré, no passi pena. Però no vull fer spoilers. I vai, que la diga. Jo crec que és per l'ideal que és romàntic del segle XIX, del romanticisme, que el que són les nostres arrels, la nostra cultura, no sé què. I jo crec que mos basam i mos vestim en aquells anys per aquest mateix sentit, per la idea romàntica del segle XIX. Jo és que ara m'estava imaginant d'aquí 3 segles que se vestesquin com nosaltres ara, saps? I que ho diguin com a... Sí, se vestin així, els nostres orígens. I realment ve de per tot. És que si xerrant d'orígens, no sé cap on hem d'anar. No sé si hem d'arribar en els moros, si hem d'arribar a la prehistòria, hem d'anar amb una pell de cabra, o que punya més hem de fer, perquè xerrant d'arrels, perquè sí que tot ve del seu... Vull dir, jo mateix tenia la idea de tot. Abans me pensava que tot venia del 18 i ara dic, no, ve del 19, però és que tot ve de tot. Tot ve d'una cultura, i a més, que estem aquí al mig de l'home. Exacte. És que si m'ho anem molt en fora, molt lluny, sabem que les Illes Balears eren de pas, o sigui, estic xerrant de... No som historiadora, però de prehistòria, que estaven buides perquè no tenien quasi sustent, no hi havia quasi animals, i la gent passava per aquí enmig fins que vàrem ser poblades, però vam estar molt de temps sense... I aposta, i ara que mos queixam, que tenim sobresaturació, que estem molt saturats i que és massa globalització i això, bé, crec que sempre hem tingut el mateix problema nosaltres. Penturar amb un altre ritme, crec que sí. Però vaja, tampoc no em vull caure en... Perquè vegis, com sempre en aquest podcast on anem d'un tema a l'altre, t'havia demanat per com havies començat a ballar i ja han començat a filar tu i jo els tots. Desclau a la ferradura. Però bé, sabem que vares començar amb Pinyol Vermell, em va venir ara també. També, és que falten homes per fer mostres. Clar, això també passa. A plaça crec que no falten gent d'homes. Però ara, a les mostres... Sempre n'hi ha hagut menys, però bé. Sí. Potser està més equilibrat. Sí, no m'he fixat. Bé, és igual. Sí, com sigui, per que sempre falten homes, però llavors fer una mostra lluïda. Exacte. I com que jo som d'aquestes criatures incoherents que faig mostres i vaig a plaça... No és que sigui incoherent, no és incompatible una cosa amb l'altra, gent ni mica. De fet, la majoria començam fem mostres i després ja mos animam a tirar-nos a plaça. Dins un bon utòpic, jo crec que sí, que és incoherent una cosa amb l'altra. Perquè si tu promulgues un ball de plaça que ha de ser viu i no sé què, i llavors al mateix temps fas unes mostres coreografiades incoherents de per si, perquè vestir-nos d'un segle amb música d'ara i amb balls d'ara, perquè els punts que feim avui en dia no s'assemblen. Vull dir, és una mescla d'incoherències. I tanmateix, intentar fer no sé si va ser qualque agrupació en concret, intentar fer un ball realment a l'antiga, com va ser amb una figura de revetler i tal, se va intentar fer no fa gaire, crec que abans de la pandèmia, i van ser un grup de gent que me va parèixer una idea excel·lent, tornar en els teus repredins, perquè no mos cal realment tant en fora. No. I, clar, però és una recreació. Però el que dic, sí, hi ha... Intent de recreació, millor fins i tot, perquè, clar, és això, com que no hi érem, sabem el que mos van contar i... Jo que facin una cosa en consciència de fer-ho perquè ho feien i fer-ho perquè una gent te vegi, és que ja no té cap sentit ni un
dins un marc teòric que podríem entendre dins una utopia. Però com que no som una utopia, i el món es posa incoherències i mira, anem fent. Pintura qualque any no farem mostres com el que coneixem avui, pintura farem mostres d'una altra manera, pintura no farem mostres. És que és una cosa curiosa, perquè les mostres aquestes, sí, se fan la majoria en els hotels i per les festes. I per les festes. I ja, però realment ningú pagaria una entrada per veure una mostra. O jo, som la primera que, llevat de que me diguis, estic fent un espectacle supernou que m'usa amb un motiu concret i tal, sí, però sí. mostres sí. En canvi, per veure espectacles de flamenc, se paguen fins a 80 euros a tot el món. És curiós com un folklore ha evolucionat d'una manera i l'altre, sí, no sé si atrevir-me a dir que ha evolucionat o no. Jo també trobo que, en contra de la idea que tenim que les mostres no són cultura viva o que és una cosa postissa, jo és que també trobo que la gent, la majoria de la gent, té la mostra com lo seu, com lo propi, més que no en ball a plaça. Vull dir, hi ha la gent que s'anirà a veure una mostra perquè és allò que ha vist sempre. Forma part de la cultura... Els boleros. Anirem a boleros. Sí, però vull dir que van a aquella mostra i en canvi no aniran a veure pintura en ball a plaça. Perquè, bé, jo ja explico que som ballador, però és que si vaig a un ball a plaça no ho puc mirar. Les càmeres me tremolen. I van totes soles i si no tens... Intentava recordar una estrofa d'una jota que ho expliquen, això, que no pots escoltar la música i posar-t'hi, no pots, és triturat. Aposta que igual que no pagaríem, crec, per anar a un ball a plaça, per anar a ballar... Home, depèn del preu, potser sí, eh? Depèn del preu. Per ajudar a pagar el grup i tal, sí. Jo m'atreviria a dir que sí. Una cosa acceptable, màxim 10 euros. Sí, o sigui, una cosa solidària és una cosa, però... No sé. Sí, fa res, van tenir la macro-ballada o la marató de solidària, que ja vaig dir a l'altre podcast que considero que potser els balladors no som els que més gasten a la barra, però bé, de totes maneres, va ser fantàstica, faltava un altre cadafal, però bé, com que no hi havia dopes, doncs s'entén, no se pot tenir tot, exacte. La perfecció no existeix, si no, no ho faríem. Això. I xerrant, ara que tu xerraves de la diferència entre mostra i ballar a plaça i tal, què en trobes d'aquesta petita polèmica que hi ha hagut a plaça de si pot ballar tothom, se pot posar a ballar un que no en té ni idea, que no en té ni idea, me refereix que un dia compareix, diu, és això que és? Qualcú que no sigui d'aquí, per exemple, i s'hi posi allà enmig. Què feim amb aquest personatge? Ara m'hi has inclòs. T'hi inclòs, com així, nen? No, m'has inclòs perquè, per una banda, trob que sí, que és un ball popular, si volen dir així, encara que jo no en sé gaire debat, tampoc, del terme. Però és que tothom hauria de poder ballar, però al mateix temps, perquè dius, sempre ha estat popular, però al mateix temps, històricament, no tothom ha pogut ballar. Els que no sabien ballar no ballaven, no llogaven qualcú perquè ballaven en nom seu. Ostres. Sí, vull dir... Sí que el ball se pagava no ho sabia, però, jolín, això de llogar qualcú, com llogar qualcú per fer un examen? Sí, anava un poc així, vull dir, si tens un home, crec que era més un tema masculí. Si tens un home i no sabies ballar bé i volies que la teva estimada se pogués lluir, tu pagaves un altre home perquè ballaves amb aquella lota i que la lota te pogués lluir. Els inicis dels gigolos. Ara ha estat una borrada, perdoneu-me. El tenc entès així, però que qualque historiador m'ho corrobori, no? No ho puc citar. I clar, estic un poc amb aquesta dualitat de si deixam que només balli qui en sàpiga o si deixam que balli tothom. De totes maneres, es ve que no volen ser puristes del tot perquè quan hi havia aquesta gent que tampoc no la deixaven ballar si no en sabia, tampoc no ballaven per el mateix motiu que ballam avui en dia. Vull dir, no és el mateix ballar per un festeig que ballar per... Un festeig, vamos, que és un festeig superpactat, super... El trobo guapo, la festejada antiga. Ai, ostres!
Però era molt forçat perquè potser no t'agradava i fort i no em moguis, ton pare i ta mare te poden ballar amb aquells, o què sé. Sí, supos que sí. Sí, no crec que sigui tan... És molt idíl·lic o utòpic, Sí, però sí. si mires a rerefons és molt... No, man, jo no crec que tot fos festeig, perquè com deia, també hi havia una part de divertiment, de gent que ja estava casada i també ballava, De germans en germans, sí, de germans no ho sé, però sí que de dones en dones que sí que tenc entès que també ballaven, homes amb homes no, però dones en dones sí, i família com a just per divertiment. No sé què n'hem de fer de la gent que s'hi fica fora la per una banda està bé i no els llevaria l'home que... A part, no poden... També no hi ha un carnet. No hi ha un No, carnet de... no, Tu per sort, tu l'has per sort. passat, tu t'has estat el carnet de ballador i pots sortir plaça. Ja no sé ballar amb els vells, no sé què faria, llavors... Exacte, jo també me toca moltes coreos que ara se posen de moda, o que ve qualque taller de Menorca i no hi he pogut anar tots, o ara els rebel·lers mateixos que estan ensenyant aquests fandangos per la península. Fantàstic, doncs no tothom ho sabrà, doncs la gràcia d'anar a places és anar, doncs intentar-ho fer, és que de fet anem a passar-nos-ho bé, això és lo important, que és la diferència més grossa d'una mostra o un espectacle, que ja t'ho vas a passar bé, és un oci totalment i és que m'encanta perquè ni gastes, perquè és gratuït. Pagues la benzina per anar-hi. Exacte, la benzina per anar-hi perquè la majoria te cauen en fora, perquè n'hi ha per tot. Han de fer cotxades. Exacte, i és un esport, rius, t'alliberes de tota la setmana o millor de feina o de problemes que tens a casa. I coneixes gent, que socialitzes. Coneixes gent, socialitzes. És que no pot haver una afició més guapa que aquesta. I encara sí, hi ha gent que vol tocar els orgues i en pipa per darrere. No ho faràs bé per tothom, és que és evident. Però... Això. Jo no em puc treure net amb aquest tema. Bé, tampoc tornarem a la figura de rebel·ler, jo crec. No, jo és que tampoc no em pots donar-hi. És que si haguéssim d'anar... El que dic, el purisme no hi poden ser, perquè si fóssim tan puristes d'això, ballaria un altre esperés. No hauríem de fer places grosses, hauríem de fer en el primer govern de cases, m'entens? Tampoc no hi poden tornar en aquest d'això, que està molt bé, que sí que s'aconseguin que se facin aquests balls privats. Si fas qualque festa, llavors poses... Bé, anar a discasset, però vaja, poses mal que canti una estona i amb un perill balleu. Però el ball ha anat cap aquí i supos que hi anirà i ja més. Sí, no, i per sort tenim gent ben jove que segueix i tenim el futur ben assegurat, ben contents. Supos que va per temporades també, però... Sí, va per èpoques, t'ho dic per experiència, ja que fa bastant d'anys que som a plaça, jo he passar bastanta de gent jove que ha tingut una temporada que no feien res més que ball de bot i ara anem de bous. Qualque dia compareixen a una ballada i venen a mirar, jo no sé com poden. Això, ja no ho sé. Què dius? Dius, però com ho pot fer? Però bé, tots són maneres. Tots són maneres. Bé, i en vista que t'has cosit tu un dels teus trajes, només un, la resta en tens més, no? Com va? Tenc un parell de calçons de feina, tenc un calçons per anar a senyor, i aquells que són de diumenge, I qui te l'ha fet? La cosidora. La cosidora Miquela, que ho fa molt bé, de Campos, ho fa molt bé. Beníssim. Tanta sort i que durin, perquè això d'escosir i es planxar s'està perdent bastant. És vera que sempre hi ha com a modes, també, però encara te demanaré. Jo me fa falta una falda en aquella època jo li deia de rústic, de fer feina. Però resulta que, clar, com que anem per modes, està sortint molt aquesta paraula en aquest podcast. No és que siguin gaire de balla de ser modes. Exacte. Però és vera que, com que anem copiant en els que veiem que mos agrada, o el manco un temps se feia així, aquell gipó m'agrada, doncs el copiaré. O similar, jo tinc un gipó que vaig demanar a en Antoni Bibiloni, quan encara vivia, li vaig demanar, escolta, dic, amb aquest gipó sé que no estic duent la falda que toca, perquè una falda de ratxes típica vermella i negra. I me va dir, no, en aquest gipó
li tocaria anar una tela d'indiana, una falda d'indiana. Encara me la cosiràs tu. Doncs bé, tinc poques, No ho sé. tinc poques costures una falda per allà tot el bastament. Sí, és cert, no. Ara ja m'has donat la idea, ja sé qui serà. No feia res per encàrrec, no No, feu pena a la gent. nena, ara m'has fotut. Però vaja, qualque cosa funtura... Ho tinc pendent de fer, aquesta falda, perquè tinc el traje coix. Me fa falta la falda i és un... Per tenir un vestit del 18. Exacte. Perquè, malgrat jo ja no faci mostres i no en tingui ganes, m'he mentida. He de confessar que qualque vegada me poses el traje que me va fer ma mare, que el conservo molt, amb molta estima, perquè ara ma mare ja no coses, i el manco tenir aquests trajes com a... Malgrat l'hagi fet com li varen dir, m'és igual, però l'estima que li tens, he de confessar que, com que faig feina en una residència, qualque vegada me'l pos, per fer contents en aquestes persones majors que... Donc, aprofit per dir que les famílies mos oblidam moltes vegades d'ells i no pot ser. Ells també han tingut la seva vida jove, han viscut el mateix que nosaltres, amb unes circumstàncies o unes altres, i les persones majors trobo que s'han d'estar com a oblidant, i no hauria de ser així. I ara que ve Nadal no basta per Nadal. No ho has de Exacte, no basta per Nadal. Has dit la paraula clau, me sap greu. T'he de treure el tema dels batlems, perquè aquest nin també fa batlems, és que i me sap greu dir-te nina, perquè no és cap nin. No, encara són criatura, encara mesuren. També fas batlems, i aquí a Felanitx teniu bastant costum, perquè feis fins i tot com un encontre o un... A Felanitx mos varen... Això va començar Antoni González i en Tiago Ingaia. Dos bons personatges felanitxers, també s'han de dir. Dos bons personatges felanitxers. Que també li podria fer... Vamos, se mereixen... També hi ha per conversar amb ells. Sí, hi ha per conversar molt amb ells. I van començar amb la idea de... Bé, els dos eren aficionats a fer balents, el que el feien a casa seva. I un balent, quan el fa a casa teva, el veu la gent. Que també veure el balent que hi hagi, que és molt guap, anar a veure el balent de carabiners. Però, com que a Felanitx hi ha el carrer Major, que... No m'agrada xerrar d'això, però vaja, és mort, el carrer Major de Felanitx, de Can Bossa per amunt, sobretot. Els va pegar la vena de recuperar mostradors de les botigues tancades i exposar balents en aquests mostradors. D'aquesta manera, el manco per Nadal hi ha mostradors oberts i la gent se passeja. I és una manera guapa. I ara això, enguany... M'apareix una iniciativa fantàstica. La veritat. I ara enguany ja farà 8 anys d'això, enguany és la 8a edició de la Ruta de Balents, i a damunt d'això, aquests balents en el carrer, que deim, ara farà 3 anys que vàrem fer l'associació de balamistes de Felanitx, que és no tan arrabassat. I també duim aquesta mateixa iniciativa, que la seguim. Ara, dins de novembre, fem 2 tallers de balent per veure un parell de tècniques professionals o no, digue-li com vulguis, perquè el balem és un balem, sigui amb més feina o manco. Que això ho reivindic, i escolteu-me, feis el balem, si és que el voleu fer, però feu-lo, no passeu pena de ser més gros, de ser més petit, de si són figures de plàstic o si són figures comprades a la plaça Major. Tantes, tot val. I varen començar en novembre a fer aquests tallers, ara aquests dies hem obert la ruta de balents, i llavors feim 2 activitats també que són visites guiades per balents, aquests balents en el carrer, per veure 4 curiositats i 4 coses que la gent de vegades no veu just en anar a veure el balent i el manco nosaltres el guiem un poc. I llavors també hi ha l'activitat de mostra el teu balent, que és perquè la gent faci el balent a casa seva, mos enviï fotos i nosaltres ho compartim per xarxes, és una manera també que la gent s'animi a fer balent i això. També la ruta, ara profit, o aquestes activitats van començar perquè el concurs de balents que se fa a Felanitx, que crec que se fan a pobles, se fan concursos de balents, se va acabar. I també varen trobar en aquell moment que fer concursos de balents no tenia gaire sentit. Per això que dèiem ara. Igual que no tenen sentit fer concursos de danses folclòriques. Encara existeix això? Sí. Cada vegada que una agrupació se'n va de viatge, que m'apareix fantàstica l'experiència,
Però ja que enllaçam un tema en l'altre, perdona que t'hagi tirat No, així, gens. avaluar una cultura, premiar una cultura, el que estàs premiant és un espectacle, que realment després l'espectacle té més o menys essència de cultura popular. Però jo gens. Vull dir... O sigui, no és entenc. això, jo també ho trobo un absurd, que en canvi, o sigui, m'ha pareix un absurd és premiar-lo, supos que la lògica me diu que ho fan per motivar la gent a que faci una cosa millor, però, i que l'experiència en si, de grup, de socialització, d'una agrupació, partir de viatge, No, i anar a clar. compartir, a veure cultures i tal, això m'ha pareix fantàstic, no dic que sigui lleig ni molt manco, però que no té gaire sentit, no. És que és això, vull dir... El que dèiem abans, tornem al tema d'abans. Però és que ho fa, passa gust, ja per gust de fer una mostra. Clar. De ballar i vestir-me i no sé què, si no jo com me vestiria, ja per gust de vestir-me l'antiga. Però si no me vesteix per fer mostres, quan me vesteix jo? Vull dir, estic un poc això. Però és veritat que una cosa el que tu fas, que sí que pot passar gust, i l'altra és la idea que dones a la gent, que llavors, això és la polèmic de fer mostres damunt un escenari perquè això és el que toca. No. I en els bal·lems igual, perquè I en qui me diu que aquest bal·lem teu és millor que el meu i pot ser més espectacular o menys, més, És això, vull dir, no... més gros, tenir més mecanismes, però... Sí, però... no sé, no li va en el moment, aposta va començar la ruta de bal·lems com una manera just d'exposar bal·lems i jo és que me reafirmo amb aquesta idea, que quin sentit té això, que té més valor un bal·lem de 9 cortarades amb figures de plàstic i fet... Un bal·lem de Playmobil. Un bal·lem de Playmobil, un bal·lem amb 3 figures... Depèn de lo que t'hagis gastat. Fetes de qualcú concret, amb una simbologia... Vull dir, jugam un poc això. L'essència del bal·lem, que per això el defens, és que és un moment... Primer de tot, és una decoració ecològica que no el pots supos. Exacte. Ho renoves cada any, la mateixa. Fora llums, fora àrbol, tot això que gasta. que hi hagi ballamets, bé, traiem un pot de mata i agafem un pot de verdet amb anant alerta, no et poden agafar gaire. Jo t'anava a dir, no sabia si se podia agafar. Però Quan jo era petita sí, perquè me'n recordo haver anat amb mon pare, era guapo, perquè anaves a agafar allà a coi, perdona. Això ara m'ha sortit la fena pel Massana, se cuien els fruits. Sí, però jo agafo verdet, perquè el verdet és en terra. Està en terra. O el que ja està en terra s'agafa, és vera. El que se cuia és de sabre. Ara, mira, quan se nota que és filòleg, és que aquest minut té tot... No som filòleg encara. Encara no ve en potència, ja m'ha corregit. Sí, l'experiència de sortir en la família... L'idea familiar, l'idea de comunitat, de fer de muntar un escenari, de decorar un que teva, ja això és l'essència del bal·lem, i no si és molt gros, si és molt petit, si és més posterior, si és més natural. Així és que gent feis bal·lem i pengeu que feis bal·lem, així com pengeu que feis panades, pengeu que feis bal·lem, que estic embafat de veure panades ja, ja ho sant. Sí, perquè és que el menjar sempre guanya. Tot el que sigui menjar, a qualsevol fira, el que sigui. I sempre surt. Sempre els puestos que més guanyen són els del menjar, no són els de l'artesania ni... Tenim aquest defecte de ser mediterranis. Sí, segur que sí, tenim molta gola. Ben bé, i me fa ganes, perquè el Covid supos que se va aturar, el tema dels bal·lems, o... Nosaltres ho vam seguir, perquè clar, el Covid va venir dins el març i dins el desembre ja hi començava a haver-hi, mos començaven, bé... A mollar un poc i tal, sí, com que és en el carrer i tal, i la gent podia passar, doncs sí, ho pogut seguir, que bé. Sí, que mateix varen dir que la gent no s'acostava en els vidres, perquè no en tocassin els vidres i tot aquest trull, però vaja, que se va seguir. Així és que poden dir que venim 8 anys de ruta, que no s'ha aturada, M'agrada. I que molt d'anys passant camí cap a Belém. És que pareix que ha de ser per nens petits, i no, és un... per fer aquests dies d'hivern, per aprofitar... Que és vera que si hi ha els petits té un altre sentit i també explicar un supòs d'una manera més romanco atea el naixement de Jesús i explicar un poc el cristianisme, però... Això t'anava a demanar perquè ara mateix els bal·lems són pagans, són, com dir-ho, com
representen una religió, sí, però ho fa la gent per més que per costum. Jo crec que han perdut l'espiritualitat que Ventura van tenir un Betlem en el seu moment. Perquè avui en dia són religiosos perquè al cap i a la fi fas una cova amb un Sant Josep, una muleta, un bou, la Mare de Déu i el bon Josep i un àngel damunt, però no tenen el sentit espiritual d'un temps. Si es contents, la gent realment ho fa amb la consciència de fer una cosa tan deixona, perquè Ventura també ho feien. Que estigués més present a l'Església que no ara no vol dir que la gent hi cregués tant. Igual. La gent feia Betlems per imitació de l'Església. I com que ell era guapo, la gent també ho feia que seva. Però jo no sé fins a quin punt... Sí que els Betlems que se feien a l'Església i els Betlems que se feien a cases monges, Ventura sí que tenien un sentit un poc més religiós, però... Jo és que se feien a casa seva, no sé fins a quin punt, que tampoc, que ara pareix que tothom a casa seva ha fet Betlems sempre. No. Jo t'he dit, jo la primera, també és que a casa nostra no són gaire nadalencs, però bé, de petitona sí que el feia. Jo crec que sí que hem fet Betlems, però no sé, mira, el meu padrí, el Celsia va guanyar quan era jove, crec que tenia 18 o 17, el concurs de Betlem de Felanitx, i tenia figuretes fetes en suró de facer, que havia acudit la seva padrina i tenien un mecanisme que se movia, no sé què. Uau, això sí que és... Sí, va guanyar el premi, tenc el diploma. Bé... I les figuretes, les tens? No tenc res d'aquest llàstima, una llàstima. Sí. Perquè així com m'ho has contat m'he quedat... Sí, bé, per no xerrant de l'antigo. Exacte. En dia era ja embatut. Però vull dir que sí que hi havia tradició, crec, però no per tot. Hi havia gent que s'ho parlava un misteri, que d'aquestes coses que reivindica la paraula misteri, per dir naixement, és una paraula preciosa. Crec que només se conserven els misteris del Lluc. La part religiosa, crec que només... O en els meus coneixements. Bé, i d'allò el manco, o Campo sempre m'han dit que és un Betlem i llavors el que és la Sagrada Família és el misteri. Vull dir, el conjunt ve ser el misteri. Home, va ser tot un misteri, d'aquest naixement. Ens posàvem molt actuals. Farem com si res. Exacte, bé, i ja estan tots convidats els nostres oients a venir a veure els Betlems per Felanitx, que facin una volta. És que és cert que molts de mallorquins no coneixen tots els racons de Mallorca, com jo la primera. I que no és guapo visitar... Sí. Això sí que fa mallorquí. I no vestir-se del segle, no sé què. Veniu a Felanitx i feis el Betlem, sobretot ara que ha estat la Puríssima, feis el Betlem. Que el dia de Nadal pot tenir un Betlemet. I llavors costar els Reis i pot haver bon Jesús el dia de Nadal. En tornar de matí es pot haver bon Jesús. A costar els Reis, això sí que era fantàstic. Això és guapo, i fa mudat. Bé, doncs, nosaltres ens seguirem veient a places, per... Això sí, Ara, és vera que per Nadal minven un poc les ballades, però per Sant Antoni després ja que no donem a l'abast. Millor perquè darrerament hi ha tanta gent a plaça que és que se fa com incòmode i tot ballar. O sigui que millor que n'hi hagi per triar. Són darrers que ha anat, la gent està... Hi ha un auge molt gros. Estan estivades, pegues en els braços, jo no sé com els he de posar. Ara enteneu perquè és de Palma, ballam amb els braços tan amunt, perquè no hi cabem. Jo que els he dut braços estirats. Sí. No, però he de dir que balles molt bé, No te vull elevat més perquè la gent se pensarà que te faig la pilota, però és vera. Ballem i pus, ja està. Ballem. I res, segueix disfrutant de tant, perquè encara te queda molt de camí per fer. No mos hem de cremar tampoc, però sí, exacte, tira. Sense cremar-se, però segueix fent cosetes, un poquet de vestimenta, un poquet de Betlem, aprendre coses, siguin d'aquí, siguin de fora, què més dona? Perquè mira, rebel·lers. Qui hagués dit que rebel·lers? Jo és que encara me'n faig creus. Sonarien coses, però que venen d'aquí, totes han passat per aquí, i me pareix fantàstic, però en el principi mos varen quedar com a... No podia ser altre grup, o sigui, dius, els rebel·lers que el tenim com a...
No, de potada, saps? De pagès, saps? Una cosa I els com... em fan befa, perquè diuen, ara el Fandango de Huelva. Exacte. Que tothom sempre se queixa de la Forastell, I no, què és? la més Tassa forastell i que tenim, mitja. vinga, tothom a ballar. Tassa i mitja. És que me sembla fantàstic. Me sembla fantàstica aquesta contradicció i que ho facin ells, perquè a més tenen molt bona consideració i Ho fan bé, ho fan bé. ho fan molt bé. I en Sebastià Guinguet és un personatge molt interessant, que me sap greu que no es digui més. Però bé, què hi farem? Tots són etapes. Ei, Però bé, res, això. Amics, vos estic molt contenta i molt agraïda que seguiu aquí encara escoltant-nos, perquè tenim, quan mos posam en Joan i jo a xerrar, no podem aturar. Però això, que aprofitant per desitjar-vos bones festes, per molt que jo sigui bon nadalenca, que passeu un bon dia en família, que vos en recordeu de tota la família, vos dugueu millor o pitjor, què més dona. I tot l'any, això, sobretot que hi penseu tot l'any. Ens veiem després de festes, donant per acabada aquesta segona temporada de Rebosillo Radioactiu, i ens veurem aviat. Disfruteu de festes, que no només hi ha aquestes, que, com diuen en manacorins, Nadal és un pur tràmit per arribar a Sant Antoni. Au, idoi, fins aviat, amants de la cultura popular.